Bé, en aquest vídeo veurem 5 tips per entendre una factura, és a dir, quins elements hem d'identificar perquè quan rebem una factura sapiguem llegir-la, sapiguem entendre i veiem que no és una missió impossible, sinó al contrari, que podem saber exactament tot com funciona. Primer de tot, les dades, obvi, no? Doncs és important. Sol ser a la part de dalt, a la dreta, normalment, identificar si el lloc de subministrament és correcte el que ve en aquesta factura. En el segon lloc, hem de mirar quin període ens estan facturant, si correspon a aquest mes, si està endarrerit, si és correcte. Igualment, a totes les factures, tant llum com aigua com telèfon, per exemple, solen estar en la part més de dalt, la part més visible. Hi ha un tercer element, que és els consums i els impostos. Són dos partides diferents. Sempre trobarem mínim l'IVA, però hi ha diferents subministres, com per exemple la llum, que pot tenir altres tipus d'impostos. Ho hem de poder identificar i separar. I després la part fixa i variable. També altra vegada, per exemple, la llum, el gas, tenen una tarifa fixa, que és la part que hem contractat, i l'altra que és la que realment variarà cada mes en funció del consum que hem fet, si hem gastat més llum o n'hem gastat menys. I consells extras que podem tenir, doncs mira, a cada factura, sobretot de subministraments, sempre hi solen venir gràfiques. Això ens permet identificar en quins mesos consumim més, quins mesos consumim menys i, per tant, poder planificar també aquest consum que potser ara és més baix perquè és estiu, doncs que després pujarà, no? Doncs tenir aquests valors d'un mes a l'altre en referència a el que ha sigut en els anys anteriors per poder-nos planificar i poder preveure bé. I ja està, això és tot. Esperem que això us hagi servit i que us ajudi a gestionar-ho millor. Gràcies.